Són les guanyadores del 22è certamen literari Relats de Dones i el 5è concurs de còmics per la igualtat. Entre la quinzena de participants, Carla Clua s'ha endut el primer premi en categoria de prosa amb Oda a les ànimes, un relat sobre l'impacte que deixa la guerra en la població femenina i infantil. Clua repeteix com a guanyadora després d'alçar-se l'any passat amb el mateix guardó. Per altra banda, El monstre de Vanessa Castro ha estat el còmic vencedor en la seva categoria. El jurat n'ha valorat el seu llenguatge inclusiu i la voluntat de trencar amb els estereotips de gènere.